El passat dissabte 15 de juny, després de les negociacions per a plegar al pacte de la vila, Diego Gómez va ser investit com a alcalde d'Alzira. El representant de Compromís i Isabel Aguilar, PSPB Alzira, que van plantar una garrofera a Junts per reafirmar la seva unió, han parlat emocionats d'aquesta nova legislatura. Diego ha començat el seu discurs agraint el suport dels seus regidors, sobretot, però també, de la resta de regidors que amb la seva abstenció en les votacions han donat llum verd a la investidura de Gómez. Bueno, en primer lloc crec que he d'agrair d'alguna forma el suport dels regidors que van a continuar confiant en mi en el sentit de la continuïtat del treball. També agrair a tots els regidors de l'oposició que d'alguna forma s'han estès perquè han entès que Compromís és l'opció, el partit més votat, i per això mateixa crec que això suposa un repte de futur, com he dit en el meu discurs, és un repte important. Hem fet les coses al llarg de 4 anys, entenc que d'una forma positiva, i ara se deposita en nosaltres, torna a repetir la paraula repte, perquè ara toca al Sira, ara toca d'alguna forma reivindicar el nostre posicionament, el nostre treball, i toca avançar cap al disseny d'una ciutat de futur pròpia ja del segle XXI. Isabel Aguilar, PSPB Alzira, és des del passat dissabte la nova regidora de Turisme i Patrimoni. Reivindica que és de vital importància conèixer la història d'Alzira per tal de posar en valor tots els elements que la componen i que el turisme de la ciutat s'incremente. I sobretot sí que és de veres que no n'hi haurà grans canvis, però és una continuació, jo crec, d'una gestió, una bona gestió, no? I en aquest treball, com hem dit al principi, a més del 100%. En aquest cas ostentaré les regidories de Turisme i Patrimoni Cultural, com has comentat, i sobretot un poquet també de cantar i no oblidar-nos de la part política, però també recordar que Isabel Aguilar no només és política, sinó també llicenciada en Història, especialitzada en Història de l'Art, i per tant jo crec que puc aportar els meus coneixements a la ciutat d'Alzira, i és el que farem en esta nova etapa. Pense, ja ho ha dit també en el discurs d'investidura d'avui, que és importantíssim que els alcirenys coneguem al 100% el nostre patrimoni, no únicament l'artístic, sinó també l'històric, perquè jo crec que tenim molt a aprendre de la ciutat d'Alzira, i per a que altres estimen la nostra ciutat, jo crec que som els primers els que tenim que conèixer i estimar-la per a que puguen estimar-la nosaltres. I per tant, crec que és l'única manera, estimant aquest patrimoni cultural, com podem fer créixer el turisme de la nostra ciutat. José Andrés Hernández, Partit Popular Alzira, serà el cap de l'oposició en l'Ajuntament d'Alzira els pròxims 4 anys. Assumeix la decisió del poble la que Compromís ha estat la llista més votada, però també demana que es respectara una de les seues peticions, la més important, que només el Partit Popular estiguera al davant de l'oposició els pròxims 4 anys. Jo la mateixa nit de les eleccions, jo ja vaig dir formalment, val, que el poble havia decidit clarament dues coses. Una era que Diego Gómez continuara al capdavant de l'Ajuntament, i jo, pues de la mateixa manera que sempre he defensat que la llista més votada és la que té que dirigir un ajuntament, presidir un ajuntament, pues tenia clar que el mandat del poble era clar. Però l'altre mandat inequívoc era que únicament el Partit Popular, tant per el número de vots com per el número de regidors, teníem que liderar l'oposició. Oposició que ja eixe mateix dia, el 26 per la nit, ja vaig anunciar que anava a ser una oposició constructiva. Avui ho he dit en el meu discurs. Tinc clar que l'equip de govern actual va poder comptar, així no els ho he fet saber, en els vots del principal partit de l'oposició, de l'únic partit després del govern amb una quantitat de regidors important i amb nombre de vots important, per a recolzar totes aquelles coses que siguin bones per al Sira. Ara bé, el que sí que he dit que vaig exigir des del primer moment és, primer, ficar a disposició de les meves propostes electorals. Saben que jo vaig dir en les meves propostes que vaig fer en campanya que si he elegit alcalde i no complia el 100%, no repetiria com a candidat, per tant, les tenia preparades i estudiades. Des d'avui les fico a disposició de l'equip de govern. N'hi ha una, per exemple, que crec que seria molt convenient que l'agarraren, perquè ja està preparada i és la que acabaria amb les plaques de mosquits, no, que estan assolant-nos. Miguel Vidal, portaveu Ciutadans en Alzira, recorda el projecte Xove que el grup Ciutadans porta per Alzira i que continuaran treballant per tal que dins de 4 anys els resultats siguin encara millor per al partit. Sí, la verdad es que con nuevas fuerzas y sobre todo
Pues pasadas las elecciones obtuvimos mayor respaldo que las anteriores elecciones. Lo he dicho antes en el discurso de investidura, que en un primer momento la idea, somos concejales jóvenes, somos un proyecto joven, y estos 4 años lo que tenemos que hacer es seguir mejorando ese proyecto para hacerlo más atractivo, para que de aquí 4 años tengamos opciones reales y capacidad para poder gobernar la ciudad de Alcira. Y sobre todo importante decir y aprovechar el medio de comunicación para decir que tiene las puertas abiertas de Ciudadanos para cualquier duda, cualquier sugerencia o por insignificante que consideren que es su reivindicación, que tanto yo como Clara vamos a tener siempre las puertas abiertas y escuchar todos los problemas de la ciudadanía para mejorar. Com a novetat més destacada en l'Ajuntament d'Alcira durant la pròxima legislatura és la irrupció de Vox com a nou partit polític dins de l'Ajuntament. Satisfacció poder entrar a l'Ajuntament i aportar tot el que és el programa de Vox a nivell municipal. Pensem que és una tasca important, el qual m'il·lusiona, i després tinc a tot un equip de gent, ahí, un grup de treball, que m'ajudaran a preparar per a poder fer aquesta oposició constructiva i honesta, com dia en el discurset que ha donat prèvit al final. Entre els projectes a llarg termini, el nou govern, el Pacte de la Vila, aposta per reclamar més inversions de la Generalitat per restaurar la Torre de Coloms i, d'altra banda, en la part més immediata, acabar projectes ja iniciats, com el Balcó de Xúquer.